D'aquí mig quart seran les 10, Sala Villarroel. S'acaba d'estrenar els 3 aniversaris amb Rosa Boladeres, Victòria Pagès, Miranda Gas, entre d'altres, que explica aquesta peça, adaptació. Jordi, bona nit. Ens trasllada a la festa d'aniversari de la Irina, quan celebra els seus 38, 39 i 40 anys, i també hi participen les seves dues germanes, Olga i Masha. I en cadascuna d'aquestes festes sortiran a la llum temes com, per exemple, embarassos, infidelitats o també intents de suïcidi. L'obra, que es mou entre la comèdia i la tragèdia, és molt intensa i es basa en l'obra Les tres germanes d'Anton Txékhov, però això sí, amb una versió molt més actualitzada. És molt àcid, molt enginyós i té un llenguatge molt especial. I els personatges tenen una amargura molt bèstia que fa que riguis i t'ho passis bé, però que també et toqui la soledat humana, aquest qüestionament de l'existència que té Txékhov.